La Guàrdia Civil investiga un grup criminal que va extorsionar un veí de la Corunya. Aquest veí havia buscat serveis de prostitució en internet i posteriorment va ser amenaçat i extorsionat a través de trucades i missatges en el seu telèfon mòbil. Per temor a les amenaces, va realitzar pagaments de vora 5.000 euros. Els agents han aconseguit identificar a quatre persones involucrades en el delicte, dues d'elles residents a València. Els investigats tenen antecedents policials per fets similars i operen mitjançant l'estafa del sicari, on extorsionen a persones que buscaven serveis sexuals en línia, amenaçant-les i exigint les diners a canvi de no enviar un sicari als seus domicilis.